Una altra manera de fer aparèixer continguts és mitjançant el moviment restringit d'imatges. En aquest cas, si jo moc verticalment aquesta imatge, m'apareix el nom del seu autor. Però aquesta imatge no pot fer cap altre moviment que no sigui desplaçar-se verticalment d'aquest punt fins a aquest punt. Com faig aquesta restricció de moviment? Doncs bé, tinc preparada la diapositiva, dues imatges, dos textos, i vaig a restringir l'espai de moviment. Ho farem mitjançant una línia recta, la qual la posarem en els punts límit on volem que es produeixi el moviment. Ara, en aquestes línies, els donarem l'ordre de que bloquegin qualsevol objecte que intenti passar. Ho farem amb el menú de propietats i en l'opció de restriccions. Pot bloquejar, verdader. Aquesta línia pot bloquejar el moviment de qualsevol objecte que intenti passar. I si jo intento passar el quadre, no pot passar. Faré el mateix amb la línia inferior. Aniré al navegador de propietats i a les restriccions li diré que pot bloquejar, verdader. Per tant, ara la meva imatge ja no podrà passar, tot i que la segueixo tenint en moviment. Per tant, anem a restringir el seu moviment. Clico damunt de la imatge, navegador de propietats, i on hi ha les restriccions, li dic que senzillament es pot moure verticalment, que no pot canviar de mida i que tampoc pot girar. D'acord, si no els alumnes ens podrien desmuntar l'activitat. Ara ja tenim la restricció, no pot passar, i la imatge tampoc pot moure's horitzontalment, està restringida. Perquè no es vegin les línies de límit, ho podem fer clicant damunt d'elles i amb l'opció de la transparència les fem transparents. Així els alumnes no veuran aquests límits i semblarà realment que sigui una aparèixer i desaparèixer màgic.